Benvinguts una setmana més a Contrasons. Soc la Mireia, filma el Javi i ara anem a per les 3 recomanacions de bona música. Avui viatjarem de Barcelona a Oviedo passant per Móstoles. Comencem a Barcelona amb una banda que sorgia de les cendres de Tyre Tipo. Fan un discurs molt personal proper al folk americà i a la cançó d'autor, amb tocs d'electrònica. És una de les millors apostes catalanes del moment. Són Ran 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 i la cançó que us recomanem és La Vall Trista. I ara parlem d'uns peruans afincats a Móstoles. Facturen una psicodèlia indie amb so d'habitació. Ells mateixos es defineixen com un càntic vomitiu a l'actual sistema podrit mundial. Es fan dir Perro Garage i el tema que us suggerim és Rayo Bola. I acabem a Astúries amb una de les apostes d'un segell insubornable, Discos Humeantes, un segell que moria fa uns mesos i que ha renascut amb el nom d'Humo. Del seu catàleg, avui us presentem un projecte de crowd rock sintètic. Es diuen Farniente i el tema que us proposem és Mitra 2014. I fins aquí les propostes contrasons d'aquesta setmana. Recordeu que els links que apareixen en pantalla us porten als temes proposats. Fins la setmana vinent.